Bé, ara estem a temps fores i podrem cercar plantilles i temes per WooCommerce i poder crear la nostra web. Normalment, per buscar una plantilla, WordPress, et dona diverses categories: corporatiu, creativa, blog, revista, directori, comerç electrònic, educació, com podeu veure. Llavors, li anem a dir que volem una creativa. Aquí teniu més categories i aquí, per exemple, us va dient el preu que tenen aquestes plantilles per fer una web. Anem a buscar una, per exemple, li direm aquí, per WordPress. Ara aquí tenim totes. Mira, una Avada, per exemple. Vull saber aquesta web, aquesta plantilla, què tal va. Com podeu veure, ens donarà tota la informació, inclús la classificació que li han donat altres usuaris. Totes les vendes que han tingut d'aquesta plantilla, tots els comentaris que hi ha. Això, aviam. Llavors, deia que eren $60, aquí no, el 6 se'ls ha quedat petit. Llavors la podrien comprar. Sobretot, abans de comprar una web, el que sí que us demanaria és que us fixéssiu quina ha estat la darrera actualització que s'ha fet. Aquí deu ser el 15 d'abril del 2021. Si té optimitzat el Gutenberg, si és d'alta resolució, quins navegadors són compatibles, quines versions de WordPress són compatibles, si és responsive, sobretot perquè això vol dir que s'adapta als mòbils i que vosaltres no tindreu que fer res. Responsive i la darrera actualització. Aquí podreu veure és compatible amb WooCommerce, o sigui que podreu muntar botigues si voleu, si és necessari, té blog, té portfolio, vull dir, us aneu informant abans de comprar-la. Senzillament, per comprar-la, doncs res, li donaries comprar ara o afegir a la cistella. En principi, el que us fa, us la descarregueu. Jo ara vaig a descarregar-me una que ja tenia d'un altre client que he comprat. Us dirà descarregar i us heu de descarregar sempre tots els fitxers i documentació. I el que farà és això. Us la descarregareu i llavors el que anirem, per exemple, ara us diré online.com. Ara veurem com s'instal·la una plantilla. Un cop que heu donat d'alta el WordPress a dintre del servidor, on teniu allotjada on voleu allotjar la web, òbviament a vosaltres tot això no us sortirà. Això estarà en blanc. No tindreu res. Vindreu a aparença
a temes. Aquí veieu que jo tinc una posada. Llavors, el que li tindreu que dir, tindreu alguna de WordPress. Només tindreu que deixar una i no activar-la. No l'activeu, Llavors, el que fareu és, perdoneu, perquè n'he fet una cosa. I ara no sé per què em pregunta això, Soledad. Seria aquesta. La vaig a posar aquí. La tenim aquí a documents. Això es tindria que haver fet abans. Añadir nuevo, subir tema. Me'n vaig a documents, que he tret la carpeta Soledad. Veieu? Es puja i se li diu instal·lar ara. Aquí me l'està instal·lant. Després la trec perquè no passa res. Un cop que està instal·lada, el que farem serà activar-la. He avortat, S'us pujaria i el que faria és que aquí estaria el tema Soledad. El que se li ha de fer és, us sortirà, jo tinc activat aquest, que és un fil per poder treballar i que no hi hagi canvis. El que s'us dirà és activar. L'activeu i ja tindreu instal·lada la plantilla per poder començar a fer la vostra web.